per Esgrassa, per Boniquet, li ha donat la pilota molt forçada. Boniquet s'ha anticipat la defensa del Granollers. Mira que anava de cara, anava bé, eh? Recupera Jou, toca per Samper. Boniquet a la frontal de l'àrea, el xut, Grassa, fa un retall, Grassa... Gol! Gol, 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 gol! De Joan Grassa, pilota a la frontal de l'àrea, embolic, entra la defensa, Boniquet per allà al mig... La posa als peus de Grassa, protegeix la pilota, mitja volta, cap esquerra i cap endins. Gol de Grassa, marca el Terrassa, minut 23. De la primera part s'avança el conjunt de Toni Rodríguez, Terrassa 1.